Tornem des del Bambit cara a l'Iàcar Esport Saló de Bandirma. 34-42 guanya el València Bàsquet després d'una gran primera meitat del conjunt de Perasovic. Molt bé en defensa i en atac, Nacho. Aquesta exhibició, aquest clínic en el llançament de 3 de Thomas Kelati. 6 de 7 el nord-americà. Des de totes les posicions, des de lluny, fent votar el defensor impressionant Kelati. I també l'aportació de Justin Dolman, que està en 3 de 3 sense errada. Sempre una arma ofensiva al nord-americà. I el que dèiem, molt bé, el València Bàsquet. Molt bé, molt seriós. Siguent conscient de la importància també del partit d'avui. Ha marcat el camí des de la situació defensiva i després en atac s'ha trobat molt còmode. Estem veient l'exhibició que han fet en aquesta primera part Thomas Kelati i Justin Dolman. Un Thomas Kelati que cada acció que fa és un manual de com n'hi ha que gastar lo mínim el dribbling per a treure-hi profit i quan no n'hi ha ni que gastar-lo, no? És una manera impressionant i que a veure si continua, perquè si continua així va de rècord. Va de rècord, perquè són ja 6 de 7, hem dit. Quan comença el tercer quart, més 8 València Bàsquet. La persona ara de Pietrus, no, de Kelati, perdó. En l'altra part del camp on no es jugava la pilota. Dir que ha guanyat l'Oliver Bàsquets a la pista del Mariupol per 71-82. Per tant, els alemanys també es planten amb 3 victòries i, per tant, encara queden coses a decidir que seran menys si guanya avui així el València Bàsquet. El llançament triple per al Bambit entra 37-42. És un aspecte que no hem vist massa en la primera part. Bueno, no està massa acertat des de la llarga distància el Bambit, però és un equip que se prodiga prou en el llançament exterior i ara, començant bé, va ser un equip també en aquesta faceta a tindre en compte. Ara, la persona en atac de... Però clar que guanya, clar que braceja el jugador, si està guanyant la posició. Bracegen els dos, clar. Tindrà que tindre contacte, n'hi haurà que tindre un mínim de... permetre un mínim de... Clar, és que en la pintura no pots jugar com en la línia de 3, clar. El cas és que arriba la personal de Dubljevic, recupera la pilota Bambit, Bandirma. La jugava ja Lucas. Ahí està Stimac, molt lluny de l'anella. Ha trobat posició Tulkinmaz. Demanaven la continuació, no n'hi ha. No era Veiseloglu, Erkan Veiseloglu que xitarà a pista. I la persona arriba ahí, per tant no n'hi ha continuació. Suposem que no n'hi ha continuació. I traurà de banda el Bambit, que s'ha col·locat a 5 punts després d'aquest triple de Sami Mejía, el dominicà, l'home més destacat d'aquest equip. Complicacions ara en l'atac turc. La solta allà dalt. Mare meva, quina cistella ha fet Veiseloglu. Quina cistella ha fet Veiseloglu. S'esgotava la possessió ahir cap a la seva esquerra. No crec que en faci molts més d'estes, perquè era complicat el que ha fet. Remunta la línia de fons Rafa, el triple de Rodrigo, ve el rebot de Dubljevic. Els 2 primers punts per al València Bàsquet en este tercer quart, 39-44, més 5, que es manté l'avantatge de l'equip valencià. Fa forat Dubljevic ahir treballant-se la posició. I ara... Dels dos, personal doble. I quan se ho ha treballat anticipadament i sa posició, al final tens més probabilitats que el valor t'acabi caient a les teues mans. Només és la primera d'Stimac. És una bonica lluita, la que porten els dos. Sí, perquè els dos van sobrats de físic. Diu allà el Bambit, que aixita amb un quintet alt en este tercer quart. Veiseloglu, que ara no ha pogut encistellar, i la personal que suposa serà Rodrigo. Cal tancar, és l'única vessant del joc que no està acabant de fer bé avui el València Bàsquet, tancar millor aquest rebot defensiu. Cal tancar, però és cert, Stimac, que és l'home que està més prop de la pintura. La resta arriba sempre des de fora per a entrar al rebot, com en aquesta acció. I des de fora són més incontrolables les situacions dels jugadors, no? No tens tant de
de contacte i no tens tanta visualitat d'on està el teu jugador. Ha errat el primer Bogdanovic, que ha eixit en compte de Chuck Davis, que avui no té el dia, l'MVP de la passada jornada. Avui està en 0 punts, erra el segon també. Ui, i rebot defensiu. Després de tir lliure no n'hi ha que aconseguir avantatge. Mai en la vida. Juga allà Bambit, amb Lucas, que veu el camí, el triple que vola de Beiseloglu. Torna a errar-lo i ara perfecta la passada per a Dubljevic, la personal de qui havia errat el tir, que és el més normal en aquestes accions, i seran 2 tirs per a Dubljevic. Que si damunt de lo que fa corre la pista en un lloc i en un altre, en defensa i en atac, corre d'esta forma la pista, però la veritat és que bueno, que ja més complet impossible. Sí, loteria. Anem a veure, allà va Dubljevic, el primer dins, 39-45. No es trenca el partit, però la sensació està siguent la que està siguent, que és València Bàsquet dominant, que és València Bàsquet qui imposa el ritme al partit, i un Bambit que va a base d'arrancaetes, però que no acaba de despegar. Possiblement perquè conviuen molt de l'atac. Avui en l'atac no el troben, clar. Avui no el troben en l'atac. Han provat ja moltes coses i no acaben de trobar la fórmula, entre altres coses perquè n'hi ha una gran defensa davant. Ara el llançament que entra, 41-46, el llançament de Lucas, que ho ha fet molt bé. Elegant, Eixida cap a la seva esquerra. Un bot, parar i tir. Ortodoxia 100%. Ahí està Rafa, jugant ja en l'atac del València Bàsquet, la penetració del capità, el triple que vola de Pau, s'enix de dins i ataca ja el Bambit. Lucas, que ha trobat Stimac, que allà baix té sempre avantatge. Avançava massa fàcil Lucas, anava avançant a poc, i al final ha trobat el camí de la cistella còmoda. I podia haver finalitzat inclús ell. Massa fàcil, no? Sí, ha buscat la passada, però tenia una acció còmoda per a poder finalitzar en bandeja. Rafa, que s'ha quedat sense vot, obri per a Pau Ribas. Allà va Pau, el llançament de 3, tampoc no entra, ve el rebot. No ve el rebot de Dubljevic perquè la pilota ha botat fora, recupera Bambit i compte que estan a 3. Sturz demana temps mort per Azovic. Ahí està, com se li escapa la pilota. El que no tinc tan clar és que vota en la línia, Jo és que crec que no vota en la línia, perquè... A més, és que està quasi assenyalant la base que la pilota vote, vull dir. No acaba de votar per en la línia. I ara un Pau Ribas que volia refer-se del tir anterior, perquè s'ha trobat soles, fa 2 accions i no ha acabat entrant la pilota. I ara volia subir aquest llançament per a tornar a refer-se un poc del llançament anterior. I no ha entrat. Està avui en 0 de 4, Pau, tirs de 3 punts, que són tots els que ha intentat. Potser que s'acosta una miqueta més i que comença a provar per l'encert de 2. No, i Pau és un jugador en recursos suficients per a buscar-se cistella. Per al dia que no estigues encertat en el llançament exterior, crear-te altres coses. I no tan sols per a tu, sinó per a la resta de companys. Hem vist ahir l'acció de Beiseloglu, aquesta penetració, soltant-la en l'esquerra, complicadíssim. Després ha tingut 2 triples lliures i el Serrat, no? Són les coses del bàsquet. 43-46, més 3 València Bàsquet, que recorden, si guanya 6 serà primer de grup. I això afavoreix moltes coses de cara a les pròximes rondes. Es reprendrà el joc amb possessió per al Bambit. I València Bàsquet, mira, la intenció defensiva ja torna a estar l'equip ben amunt. Pressió i dalt. Ahir Dolman també acompanya el seu home. I aquesta pressió defensiva al llarg dels partits ja estem veient que és algo continu. Te regala d'alguna forma, gràcies a l'esforç, te regala 2-3 valors tots els encontres, no? Quina quantitat de converses estan tenint avui els àrbitres entre ells amb la taula. Estan llevant-li tot el ritme al partit.
allà Mejía, que serà l'encarregada de pujar la pilota per al Bambit. Ahí està Bagramovic. Avantatge al pal baix. Sí. Busquen al jugador. A Beixeloglu, que la torna a obrir. És que Aaron Lucas, la personal de Pau Ribas. La segona per al català. I en bonus ja, el València Bàsquet. En resta molt de temps encara d'aquest tercer quart. Bueno, pues això és símptoma evidentment de l'agressivitat defensiva que té el teu equip, però n'hi ha que regular-ho i n'hi ha que controlar-ho. Cal regular, perquè resten 6 minuts i poden ser molts tirs lliures, moltes cistelles fàcils per a Bambit. Torna a pista Chris Quinn. Ahí està el primer llançament dins per a Keilin Lucas, el segon. Està assumint més protagonisme Lucas en el començament del tercer quart. Sí. Està desbordant, està trencant la defensa en l'1 contra 1 i ha tret ja un parell d'accions. Partit 9-1 s'ha col·locat el Bambit. Apreta l'ambient i apreta l'equip turc. Ara, mira, 2 contra 1 al baló. Això produirà més pressió defensiva, sí. A veure si encerta Dubljevic. No ha sigut així. Rebot per a Bagramovic. Puja ja la pilota Lucas, que troba un corredor massa fàcil i posa per davant després de molts minuts, després del 2-0, torna a posar per davant el Bambit. I el que parlàvem... I compte perquè estàs activant el pavelló també, Sí. Contestació del València Bàsquet. Contestació ràpida, que és el millor que pots fer. La cistella de Bojan Dubljevic. Però sobretot que este home, Lucas, s'ha trobat còmode i en 3 o 4 accions d'1 contra 1, de desbordar, és quan t'ha activat un poc a la resta de companys. Que també és més normal en el joc del Bambit, el que està fent ara Lucas. Ara estimats, això podria ser atac. Finalment són dobles. Pues per gesticular, per fer coses rares, te ho assenyalen, perquè si no fas això, la cabriola, segurament t'hagués assenyalat una falta a favor. Clar. Ahí està repetida l'acció de Dubljevic, la passada, l'assistència de Pau Ribas, que tornava a posar per davant València Bàsquet, que juga per augmentar avantatge, per a tornar a tindre Matalas al lluminós. Ahí està Kelati, vigilant molt més de prop en aquest tercer quart. Chris Quinn, que té tir, el tir del nord-americà que no entra, tampoc té el dia Quinn en el llançament. I això ja és preocupant, ni Pau ni ell tenen el dia. Sí, perquè com va dir l'entrenador de l'Herbalife Gran Canària, Pedro Martínez, València Bàsquet és un equip molt perillós des d'aquesta distància. És un equip amb molts bons percentatges. I el 2+1, És que és Lucas el que està desbordant, el que està traient profit de la seva velocitat, però sempre prou de la cistella. Caldrà mantindre un peliu de distància en la seva defensa i que no te trenque tan fàcil. El 2 i l'addicional tampoc veig la personal en joc. El cas és que és el 2+1, 49-48 per al Bambit. Llançament addicional per a Lucas, que està ja en 10 punts. 8 d'ells en este quart. I veiem per a sovint el que estava fent Lucas. Primer ha apartat a Pau Ribas de la defensa d'este home. Que Pau és un home en capacitat de poder parar-lo, però bueno, li havia fet un parell d'accions, ha ficat a Chris Quinn i ha durat poquet, Sí, ja entra Rodrigo per a controlar a Lucas. Kelati, que s'ha fet un embolic, recupera el protagonista d'este quart. Nova cistella per a Keilin Lucas. 12 punts per a d'ell. Ahí està la cistella, la safata fàcil per al nord-americà. Juga allà en atac el València Bàsquet. Pau Ribas cap a dins. L'ha complicat el que intentava. L'ha tocat Dubljevic, diu el col·legiat. I moments crítics. És moment delicat, És moment delicat de València Bàsquet. No per les situacions ofensives, sinó perquè darrere València Bàsquet ha de frenar-la. No està esperant. No està esperant l'1 contra 1 i l'1 contra 1 de Lucas és el que està creant aquest avantatge en l'atac.
si frenes aquesta iniciativa individual dels dos jugadors de l'equip turc és molt fet. Ja ho hem vist en la primera part. En la primera part s'ha vist, sí. Controlar Sami Mejía, controlar Lucas, que no mos desborden, que no vagin cap a dins fàcil. Mira, molt fàcil. Massa fàcil la cistella de Mejía, més 5, màxim avantatge per a l'equip turc, que ha capgirat el lluminós en este tercer quart, quan tot semblava que continuava pel mateix camí. Ara Dolman cap a dins, amb decisió. Que bé. Necessitava punts, València Bàsquet. Quan tingues dificultats, si tens en pista a este o a Kelati, busca-los perquè, vamos, són garantia segura. Garantia. Se prepara Kessel per eixir. Allà va Lucas. I una altra vegada, no pot ser. És que el problema no sol és de l'home que s'emparella en Lucas. És a dir, ara Rodrigo intentava passar per davant, una ajuda de Duljevic, però no pots perdre de vista... Bé, mira, Dolman, tu a la teua. La teua, sí. Tu a la teua. Fins que no agafi el valor i pare el dribbling, has de controlar aquesta possibilitat de Lucas de poder anar cap a dins. Mira, ara li ho està dient. Tancar l'espai, no? Claro, esperar-te a que estiga ofegat o que el defensor, en este cas Rodrigo San Miguel, hagi recuperat i estiga davant d'ell, i ahí ja te'n vas tu en el teu, però fins que no arribi aquest moment no soltes al xicotet. Aguanta-li-lo. Sí, perquè si no passarà això, el que hem vist en les 3 últimes accions de Lucas, que troba un corredor i se'n va cap a dins. I a més és que està exercint d'escorta total, perquè la pilota l'està pujant Sami Mejía. Està descarregant-lo Sami Mejía, perquè no tinga massa desgast i puc aguantar el màxim de minuts possibles a pista. El triple que vola de Magramovic, 2 de 2 per al bosni, 58-52, més 6 Bambit. Que això ho fa molt bé. Sí, l'espai obert, el llançament exterior. És un home capaç de castigar. Juga Dolman. En Lovens, que ha entrat en pista. Pau. Dolman de 3. Mare meua, Dolman, que ha dit, pues, si tu, Lucas, estàs per a Bambit, jo estic per a València Bàsquet. I a veure qui pot més. Qui erra primer, no? 58-55. A 3 redueix el desavantatge el València Bàsquet. Ahí està Sami Mejía, novament corredor. Ara ha arribat l'ajuda, però també ha arribat tard Kessel, que és acció, i és el 2+1 per a Chuck Davis. És inicialment l'1 contra 1. Sí, ahí és quan ja massa fàcil. Quan comença a tindre que arribar l'ajuda, quan tens necessitat, mira, te desborden cap a dins i una vegada ja està baix de la cistella... Ja és molt complicat. Ja és molt complicat. Tens que fer retrasar totes aquestes accions individuals d'1 contra 1. Tens que intentar retrasar-les el màxim possible i per això tens que forçar més en la teva defensa i obligar a més dribbling, a més ús del valor per part de l'equip turc. Arriben els 3 primers punts de Chuck Davis, 61-55, torna el més 6 per al Bambit. Ahí està Pau Ribas, buscant camins, que és el que finta. La personal de Simons. Bé el moviment del València Bàsquet perquè manté també a Dolman en un cantó per al llançament exterior i a Kessel en l'altra cantonada. Multiplica amenaça, no? Clar, i una possible ajuda, encara que siga mínima en el bloqueig directe, genera un espai per al tirador i ahir ho aprofita bé Kessel per a primer fintar i després treure-li la falta. Ahí està Rafa. Rafa que busca Rodrigo. Rodrigo en Rafa, que busca la penetració. Ve el capità. Ha baixat clarament els braços Chuck Davis. La personal per a ell seran 2 tirs per a Rafa Martínez. Ahí està baixant la mà. Pues no és mal la situació ara traure faltes, anar a la línia. El que passa és que resten 56 segons del quart quan arribes al bonus, però bé. No, però ho dic perquè sembla que en el 5 contra 5, si no és Dolman, està una miqueta València Bàsquet més atascaet. Ara l'experiència de Rafa, de Rodrigo, pot donar el que pugues rebre alguna falta i anar al tir lliure. Te descarregarà un poquet de les situacions de 5 contra 5. Més 4 per a Bambit, que ataca allà. Com sempre, Mejía iniciant l'acció en atac. Per a Lucas.
que torna a trobar ahí corredor, dobla la pilota per a Simons. Chuck Davis amb Kessel, té avantatge el nord-americà, que se'n va cap a dins, Serra en el seu llançament, es queda a terra. L'aprofitado. N'hi ha que aprofitar-ho, clar. Ahí està, Teua Megua. S'ha botat la pilota al peu Kessel. I la penetració de Davis, que finalment no ha aconseguit la cistella, minuts de desconcert. Últim atac del quart. Bueno, pues i se desconcert també de l'equip turc, cal aprofitar-lo, eh? Possessió important per a afrontar l'últim quart. A veure què fa Rodrigo, Dolman, la finta, el llançament complicat en bombeta, no ha trobat la millor opció València Bàsquet en aquesta acció, i -4, Nacho. Bueno, s'ha capgirat, no? S'ha capgirat el partit, s'ha capgirat també la notació que portava l'equip turc, ha fet 27 punts en este quart, quan el València Bàsquet havia deixat en 19 i en 15 en els dos primers quarts a este equip de casa. Bueno, pues tot passa per ahí. Pues, no estem veient ninguna cosa diferent en l'atac, encara que s'ha frenat un poquetet la clareta d'idees, però inicialment este home, Lucas, ha desbordat fàcil en 1 contra 1. Ha baixat molt clarament el nivell en defensa de l'equip. Ha tingut ahir que arribar moltes ajudes, però les penetracions de vegades eren massa lliurades. Ahir cau en la finta Chris Quinn i torna a traure profit. I també ho hem dit, Lucas, el 95%, un tir tan sols l'hem vist des de fora, la resta tot penetració. Va intentar penetrar, cal tancar aquests camins. Clar, controla la penetració i deixa-li pues, una micoteta que prove en el llançament exterior. A veure si ahí està tan encertat. Així està repetit el triple espectacular de Dolman. Que ahí ja era està... un concurs, eh? Sí. Dolman està en 5 de 6 en tirs de 2 i 2 de 2 en triples. No, anotava Lucas per una banda, contestava Justin Dolman per la del València Bàsquet. Pues ara és moment ja d'iniciar el quart d'una forma sèria, marcant el terreno des de darrere. Sense homes grans en pintura, va jugar en Dolman i en Pietrus, que no tenen massa dificultats tampoc per aguantar a Chuck Davis, que és l'home d'ells que te podrà fer més mal en pintura. I bueno, possibilitat també que tingués més dinamisme defensiu i que en els últims segons de cada possessió pugues tindre també canvis defensius que te donen més activitat. La pilota per a Rafa, primer atac d'este últim quart, -4 València Bàsquet, Rafa davant de Bakramovic. La demana ahí Pietrus. Ahí Pietrus cap a dins, la trau, passada extra, Kessel, airball. Pues bueno, la lectura és bona perquè Rafa ahí ha vist que tenia avantatge Pietrus, que inicia l'1 contra 1 i després quan li arriba l'ajuda busca un passe extra. L'ha tocat, l'ha tocat el llançament. És tap, sí, és tap de Chuck Davis. Chuck Davis avui desaparegut. Desaparegut en atac i també pràcticament en defensa, però ara espectacular l'acció del nord-americà, impedint el triple de Kessel. Precisament Chuck Davis al pal baix davant Dolman. I ahí el més fàcil sempre és xular la personal del defensor. 61-57, continua el -4 per al València Bàsquet. Ahí està la personal amb els braços de Justin Dolman. Primera de l'equip en este últim quart, Seu Kessel. Avui tampoc ha sigut el dia per al serbi. Simons, i ell se rebot, no se pot. No es pot escapar, se rebot. Ja n'hi ha 4 o 5... Són 4 o 5 accions ja iguals. Balons iguals, que se queden en terra de ningú, que no es arreplega l'un per l'altre. València Bàsquet. I mira, s'aprofita. L'un per l'altre i la pilota a les mans de Chuck Davis. Ara el llançament de Dolman. Ara mateix l'única arma que té el València Bàsquet. L'únic home que està encertat en atac, 18 punts ja per a d'ell. Empata amb Kelati com a màxim anotador del partit. Finalment recuperarà Dolman, que damunt rep la personal de Chuck Davis. Havia fet un embolic a Erdogan. I bé està, no? Aquestes pèrdues absurdes de pilota li venen bé al València Bàsquet. Ahí està com espenta Erdogan. Justin Dolman,
Per tant, s'apuntarà a la recuperació el nord-americà. Rodrigo San Miguel amb la pilota i cal baixar, deixa menys 4, però ja, Sí, cal baixar, però Perasovic ha col·locat... Que ve ara Rodrigo per a Pietrus. Loran, però entra 63-61. Perasovic deia que ha col·locat un poquetet els homes en ratxa, que són Kelati i Justin Dolman, a una altra amenaça exterior com és Rafa Martínez, i després la direcció que és precisa en aquests moments de Rodrigo San Miguel i la presència defensiva de Pietrus. Vull dir que col·loca amenaces clares per a també poder castigar en atac, perquè està veient que l'equip turc ofensivament s'està trobant còmode i busca competir un poquetet o igualar la qualitat per a tindre també recursos a l'hora de poder sumar. Hem vist el triple de Safakets i el l'Aliu perfecte, espectacular, entre Rafa i Justin Dolman. 65-63. A veure si esta acció reviscola un poc el València Bàsquet. 20 punts ja per a Dolman. La penetració... Home. S'ha quedat se l'ha menjat allà dalt. Per tant, recupera València Bàsquet, que tornarà a tindre una oportunitat per empatar el partit. Pues lo que te deia, jo crec que en aquesta mentalitat afrontar Perasovic l'últim quart, en buscar, en ser capaç de poder contrarrestar la capacitat anotadora que estava tenint el Bambit, no tan sols en treball darrere, sinó igualant això en la parcel·la ofensiva. Ataca ja Rodrigo amb Rafa. La pilota per al base, el triple que vola. El triple de Rodrigo. 66-65. Quin moment per encertar de Rodrigo. Quin moment per encertar i... Que va cresquent, I quin caràcter per assumir, Ho hem vist en els últims partits, que este jugador està cresquent partit a partit. A la penetració de Sami Mejía. Més seriós el València Bàsquet darrere. I allà va Rafa, que també busca la penetració i trau la personal de Kellen Lucas, que si li veu a l'home, clar, després de l'exhibició del tercer quart està un poquet més en la llengua fora. Però era important que València Bàsquet se poguera tornar a recuperar, refer-s'hi d'este moment delicat del partit i ho està fent, a base, evidentment, de treball defensiu, però jo crec que, sobretot, ofensivament, València Bàsquet està trobant-se ara una altra vegada còmode. Ahí està Simon damunt de Kelati, tir complicat, ha de passar, sí, igual no ha trobat el camí. Ara juga Sami Mejía. Que s'emporta per davant Cavall, picador i el que siga i no passa res. La pilota baix per a Chuck Davis, que gira davant Dolman. Finalment no entra l'intent de l'ala pivot del Bambit. Ara Rafa. Rafa, la passada per a Dolman. El triple que entra del nord-americà. Més 4, València Bàsquet, 65-69. 23 punts, Justin Dolman. 23 punts. L'arma definitiva ara mateix este València Bàsquet. Porta uns partits impressionants, Justin Dolman. Està en esta de gràcia total i esta acció... És que ha errat un llançament, Només el de final de tercer quart. El de final, que era el complicat, el final de possessió. Sí, però ara, pues molt bé, i cal felicitar-ho, cal agrair-li esta acció a Rafa també. Ha sigut capaç de trencar, de buscar la penetració, la xuda ha arribat, i sempre Justin Dolman ahí preparat per al llançament exterior. Un Justin Dolman que, mirant com està, no veig ninguna possibilitat de poder frenar-lo. Està en esta desgràcia total. Està en un 27 de valoració, 10 de 11 en tirs, 3 de 3 en triples, i a més està defensant bé, vull dir, està fent treballar molt a Chuck Davis, que avui no té el dia el jugador del Bambit, però entre altres coses pel treball que està fent sobre ell Justin Dolman en defensa. I ahí està el València Bàsquet, que ha recuperat el desavantatge que tenia en el tercer quart i ja està per davant. 12-4 és el parcial en este últim quart, 6-0-3 per al final. I és el que deies, en quan apretes darrere i comences a trobar camins darrere, davant sempre en trobes. Davant ne trobes autopistes, perquè com te despeja o com te obri
la possibilitat de poder anotar fàcil tindre jugadors com Rafa, com Dolman, com Kelati en pista. No, i com tenim aquestes recuperacions, aquestes bones defenses, aquestes possessions extras que està tenint el València Bàsquet, la lluita entre... Clar, ara sí. És que totes no podien ser de Dubljevic. I ha enganyat completament el tempo en esta acció Stimac. Recupera pilota València Bàsquet. No era el moment per a començar a lluitar a 5 metres de la cistella. Ho ha fet Stimac, l'han pillat ara. No, havien organitzat el moviment per a Stimac que tornarà a tindre situació al pal baix, però el que tinga davant a Dubljevic obliga a que no pot rebre una pintura sol, sinó que té que allunyar-se, com estava buscant la situació, a més de 5 metres. A més de 5 metres que estava, no? Ahí està Rafa, la penetració. Bé, Rafael. El que està de cames una altra vegada fenomenal el capità. I la cistella per a Rafa, que ja està amb 10 punts, 65-71, més 6 València Bàsquet, 5-20 per al final del partit. I ara, clar... Una per l'altra. Això és el de sempre. Tercera per a Dubljevic. A veure... Vale. Pues tercera per a Dubljevic. Bueno. No res i avant, no? No passa res. No res i Mentre avant. siga treta de banda, no passa res. Estem veient també a Rafa en bones sensacions. Sí, molt més ràpid. Desborda. Sí, sí. Està sent un perill constant també per a la defensa rival. Anem a veure Kelly Lucas, que no té el mateix encert. El tap espectacular de Pietrus, final de possessió. Bueno, pues I és que no havia aparegut encara este Pietrus de dir a cistella dels altres. No, tap de Pietrus. Quan estava ahí Chuck Davis per esmaixar-la, arriba el tap de Pietrus, després del mal tir de Kelly Lucas que tu deies. Anem a veure com... a fer-lo tirar, no? Que prove el llançament d'exterior. Anem a fer-lo tirar. De moment ha tirat al pal. Ahí està Rodrigo San Miguel, amb Pietrus, Kelati. Molt bona defensa de Simon sobre Kelati, negant la recepció. Deixen un poc més solta a Rodrigo ahí en el bloqueig. Lucas li ha passat per darrere, però Simons en Kelati no li deixa ni que puga rebre la pilota. Fa bé perquè té que negar-li la recepció una vegada té el valor. Perquè si no ja has vist el tratge que els ha fet en els 2 primers quarts. 65-71, 9 de possessió, la penetració de Rafa. S'ha trobat amb Chuck Davis, juga allà Keilin Lucas. I mira Pietrus. Mira Pietrus. Una més. Li aplaudís Perasovic. No, home, és que és per agenollar-se, no? I fer-li les reverències. Sempre aportant el francès, sempre. Juga Rafa amb Pietrus. La pilota per a Rodrigo, que té corredor. El ganxet de Rodrigo no era el millor llançament. Rebot defensiu per a Stimac. 4 minuts per a que acabi el partit. 6 davant València Bàsquet. Ara ve Dubljevic ahí aguantant un poquet més a Rafa l'oportunitat de que poguera penetrar Lucas. Erra Mejías en el llançament de 3. Nova recuperació per a València Bàsquet, que està deixant en 4 punts de moment en este quart el Bambit. Està en 65 quan havia acabat el tercer quart amb 61. La pilota per a Dubljevic. Ahí està la passada per a Rafa. Finalment, la possessió que la mantindrà València Bàsquet, però només 4 segons. 4 segons, sí. Només 4 de possessió, perquè s'ha embolicat ahir l'atac. València Bàsquet que trau moltes vegades profit de les jugades tàctiques. Sí. En segons finals és un equip que està ben treballat. Anem a veure l'estratègia com funciona. El triple que vola de Justin Dolman. Justin Dolman. Este senyor et mata, És que és tremebundo. Com ha castigat aquesta acció. Mare meua, quin triple amb una mà davant. 25 punts ja per a d'ell. 11 de 12 en el llançament. I el que és més important, més 8 per a València Bàsquet. Li han donat de 2, sí, efectivament. Li han donat de 2, sí. Però, té igual, de 2. I per a aquests 4 segons, el tindre a este home, a Dolman en pista, pues mira el que t'ha donat. És una cistella pues, que porta mitja victòria al teu casiller, perquè conforme està el partit, en el temps que queda,
esta avantatge de 8 punts i que jo crec que és prou important per al València Bàsquet. Ja, és que si tens enfront un equip que entre dos jugadors només estan en 10 de 20 en tir, és molt difícil. És molt difícil frenar. És molt difícil frenar aquest equip i guanyar-li, perquè 3 serrades en 20 llançaments entre Kelati i Dolman. Impressionant el clínic de Dolman en atac. També ressaltem en defensa, ens està agradant molt el nord-americà. I Kelati ja l'havia fet en el primer quart, en els dos primers quarts, i es veu que i en la defensa de Simons se li han complicat més les coses, però no mal, 18 punts, 6 de 8 en triples. Ell està, i jo no crec que estigui aixafant. No m'ha paregut que estigui aixafant. El cas és que li l'han donat de 2 a Dolman, 65-73, 3-24 per al València Bàsquet. I el Bambit, que és... En els gestos de jugadors es veu que... Les cares ja, sí, l'esforç que han fet... En el que hem fet en el tercer quart i estem una altra vegada i baix, 8 baix. La Gramovic que finta, la pilota dins per a Chuck Davis, que estava visquent a la zona. Que bé, nova recuperació per a València Bàsquet. Que bé les ajudes, que han tancat ahí baix. Sempre. Però estava visquent en la zona, sí, estaven els dos peus de la zona ja. Els dos equips s'han igualat en estructura també. En vez de tindre Estima, Chodubjevic, uno per cada equip, han igualat ficant a 2-4 en pista per a estos últims minuts. A veure, atenció, Dolman. A tauler. Ara a tauler per a que vegin que tinc varietat, no? Que puc fer-les de moltes maneres. 27 punts, Justin Dolman, amb només una errada en el llançament. Segur de vida. Ara l'ajuda de Pietrus, que arriba tard, la personal, ve el francès, que ha impedit la cistella fàcil del Bambit. 65-75. Seran tirs lliures per a Chuck Davis. Que una de les coses importants que ha fet València Bàsquet és poder frenar a Chuck Davis, perquè en el partit d'avui no l'hem vist en ningú moment. Ha intentat coses, però sempre s'ha topetat en una bona defensa. Mira, Chuck Davis està en 5 punts, 2 de 6 en llançaments de 2. 0 de 2 en triples i ara 1 de 2 en llançaments de tir lliure. Ahí està el segon que també erra, el rebot per a Justin Dolman. Fent treball també en la part de baix. 65-75. La pilota per a Rodrigo. Bàsquet control per al València Bàsquet en estos minuts finals. 2-15, que bé ha trobat. Ara la personal de Simons sobre Pietrus. Demanava el tap legal el nord-americà. Que bé tot, que bé portar-li el valor a Rafa en els últims segons de possessió. Que bé Pietrus bloquejant i despenjant-se ràpid cap a la pintura. I després que bé Rodrigo San Miguel renunciant a un llançament exterior. Però la passada extra va ajudar en ella. Per a Pietrus, que estava en el centre de la pintura. El primer llançament del francès que entra. Més 11 per al València Bàsquet. A 2-14 per al final del partit. Un partit que ha de confirmar la classificació de l'equip valencià com a primer de grup, este grup de l'Eurocup. El segon que no entra de Pietrus. Keilin Lucas, desaparegut en aquest últim quart. Agramovic, que busca la penetració. Ben defensat per Pietrus. Haurà de treure al francès. Bota molt bé Dolman. Avantatge ara en atac per a València Bàsquet. Rafa, que fa volar el defensor. Rafa, que fa el 65-78. Això està guanyat, Nacho. Això està guanyat i ara, en vez de tan sols controlar cada possessió, ve Pietrus tancant darrere, ve traient el primer passe i Dolman també soltant este valor a Rafa, que també cal ressaltar-lo, a Rafa, perquè ha fet feina darrere, com sempre és habitual en ell, però ofensivament estem veient un Rafa que és un jugador perillosíssim, capaç de desbordar, de tirar, pues el Rafa habitual que estem acostumats. 12 punts, 4 de 5 en tirs de 2, 4 de 4 en llançaments lliures, i l'única cosa que no li ha funcionat avui són els llançaments de 3, 0 de 3, però això, 12 puntets. 12 ell, 18 Kelati i els 27. Els 27 de Justin Dolman, que ha castigat avui el Bambit, per si no el coneixien. Per si era un home no massa conegut així.
Molt bé, València molt bé, Bàsquet, molt bé. Perquè després de passar aquests moments difícils en el tercer quart, de que remuntar el Banvit, que ha arribat a estar, si no recorde mal, 7 punts per davant, i amb tota la naturalitat del món s'ha anat remuntant, i és que el més important, 21-4 és el parcial d'aquest últim quart, 21-4. El que parlàvem abans, no? que el tercer quart ha sigut un quart en el qual el Banvit ha notat massa fàcil, i això és 27 punts, i Perasovic ha buscat ja en este últim quart, en aquesta xicoteta de l'avantatge que se n'havia anat l'equip turc al final d'aquest tercer quart, pues Perasovic ha tractat d'igualar forces ofensives, tenint a Dolman, Rafa i Kelati, i sumar darrere i aportar darrere. No vull dir que estos tres homes no ho facin, però sobretot en la figura de Pietrus, que ja sabem de lo que és capaç, no? Mira, recupera València Bàsquet, 65-78. Pietrus i els seus intangibles. Només estan 5 punts, només estan 4 rebots, però quan ell està en pista, l'equip està en més 20. Així de fàcil. És el treball de Pietrus. I ara la cistella del francès. Per alguna cosa l'estàvem anomenant. 65-80, perfecta l'assistència de Rafa, perfecta l'esmaixada de Pietrus, que continua sumant. Personal de Sant Miguel, n'hi ha coses que, de veres, el partit com està... Personal de Sant Miguel per mantindre l'activitat, per res més, perquè... Però, vamos, és que... Ha estat agressiu. El mateix Rodrigo també marcava, perquè conforme arriba la transició ofensiva de l'equip turc, continua gastant aquest bloqueig directe, i Rodrigo senyalava als companys per a que reduïren l'espai i s'aproparen un poquetet per a poder ajudar-li. Primer punt per a Keilin Lucas en este últim quart. Desaparegut el base nord-americà del Banvit. Millor defensat. Encerta el segon també. 67-80, més 13 València Bàsquet. 1-15. Arribarà la quarta victòria de l'equip valencià en el grup. I la confirmació de que serà primer en este grup de Rafa Martínez. Davant de Chuck Davis és més ràpid Rafa, li la deixa Rodrigo, la penetració fàcil per al base, finalment entra a la cistella, 67-82, més 15, reacció espectacular en l'últim quart, està en 6 el Banvit i resten segons per al final del partit. Possiblement encara li dona més mèrit a esta victòria la reacció que ha tingut València Bàsquet, reacció d'equip. Jo, sincerament, en una pista turca, deixar al rival que s'havia posat en partit i acaba per davant el tercer quart, deixar-lo en 6 punts en l'últim quart... I al final estar en esta diferència en el marcador, pues sembla complicat. Bé, torna a demostrar en este partit la trajectòria de l'equip, perquè és cert que depenies de com quedaves avui per a mantindre aquesta primera plaça o quedar-te en la segona, però València Bàsquet el que sí que ha fet és ficar les coses on calia. Si ha demostrat trajectòria fins a aquest moment de ser el millor equip del grup, pues ho ha deixat ben clar en un camp que, com tu deies, en competició europea venia d'estar 2 anys... 2 anys, des del 21 de desembre del 2010 no perdia en competició europea. Sense perdre, quasi res. Últims segons del partit, el llançament de Simons, ara encerta. 70-84, i el Banvit que se l'haurà de jugar la setmana que ve contra l'Oliver Vázquez, que també està amb 3 victòries, encara que el matalàs dels turcs és de 19 punts. Hauria de guanyar l'Oliver Vázquez de pallissa. La penetració que buscava Larry Àvia, que així ja ha recuperat Larry Àvia, molts partits també fora de la llista. I final de partit, 70-84, Nacho, el València primer de grup, i sobretot deixant una imatge d'equip sòlid i equip seriós. Això és una passada d'equip, un treball tremendo el que ha fet València Bàsquet després d'un viatge, com ja hem parlat, terrorífic, i la qualitat, el treball defensiu ha aparegut per a sentenciar aquest grup i donar-li la primera plaça, que és la que s'havia guanyat fins a aquest moment. Nosaltres tornarem diumenge amb el partit entre el Barça i la Penya per Canal 9 a partir de les 12:15, i dimecres següent amb l'Eurocup, amb l'últim partit del grup ja intrascendent per al València Bàsquet davant la Softmatch Mariupol. Gràcies, Nacho. Fins una altra. Gràcies, sí. Deixem
la retransmissió amb esta victòria del València Bàsquet a terres turques.